Són 25 entitats que van des d'organitzacions polítiques, amb tot l'arc, diguéssim, d'Unió Democràtica, Convergència, Esquerra, Solidaritat, Reagrupament, les CUP, i després entitats cíviques, Ateneu Popular, Orfeó, per no dir-les tot em deixaria, Òmnium Cultural, doncs som els convocants d'aquesta marxa que d'alguna manera vol fer una reivindicació i donar oportunitat a la ciutadania per afirmar-se nacionalment i reivindicar el dret a decidir. Amb l'espurna de la història i avançant a pas valent, hem encès dins la memòria. La gent, pel que veiem, està responent molt bé a aquesta convocatòria i esperem també que si es va consolidant, la gent ho va coneixent, l'any que ve puguem augmentar la participació. Transportant sentiments, viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment, viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant. Anem units i ficar el gra de sorra per aixecar el país i per reivindicar en aquestes hores de que hi ha un estat que no ens recolza, doncs aixecar i reivindicar tot el que, la cultura, la llengua i tot. El tema lingüístic és un tema fonamental per a la nació, com és el de la llengua, perquè l'essència és el que d'alguna manera ens vertebra, però hi ha altres fronts, com és l'econòmic. No cal oblidar que tenim un espoli fiscal que pel cap baix és el doble del dèficit de l'any passat de la Generalitat, per la qual cosa ja podem fer idea del que significa. Columnes de paraules travessant la llarga nit, de cels, mars i muntanyes, vells escenaris d'un nou crit. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments, viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment, viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments.